Hola a tothom. A veure, no vull alarmar ningú amb coses que no sé, però la cosina segona metgessa del cunyat del jardiner que va esportar el bonsai de la podòloga de la senyora Mercè de sota casa, que va separar-se abans de Nadal del nebot el vi del lampista que va quedar borni a l'ensopegar amb el mànec d'una aixeta de bola, m'ha trucat en persona i m'ha dit que, tot i que la vida provoca la mort quasi en el 100% dels casos, m'ha dit que la gent ha de saber que 1. La pandèmia d'imbecilitat està totalment descontrolada. 2. Que 6 de cada 3 calvos els va ser els ulls quan es renten el cap. 3. Que la majoria de la gent que no han sortit del seu domicili s'han quedat a casa. 4. Que el pa en si no engreixa, que només engreixa si se'n menja. 5. Que tothom sàpiga que encara que ho digui un ateu, ell sempre és el subjecte de l'oració. 6. Que no es deixi jugar a la quitxalla amb motoserres si no han fet els deures abans. 7. I sobretot, que s'eviti veure entre àpats begudes a base de cicuta, arsènic o cianur. I si n'hi ha més remei, que sobretot es beguin fredes i mai en dejú. També m'ha dit que s'està investigant molt, que tot anirà bé o tot el contrari, i que ja s'està treballant amb cèl·lules mare de mandril per regenerar el cervell d'humilitat.